El Saló de Plens de l'Ajuntament ha acollit la recepció dels 6 infants salauis que passaran l'estiu amb famílies de la nostra ciutat. Un programa de vacances ben diferent a l'any passat, ja que són la meitat els infants que han arribat dels campaments de Tinduf. Per nosaltres és important continuar amb aquest projecte i continuar amb la implicació de l'entitat i de les famílies, perquè primer perquè demostra que el Prat és una ciutat solidària, també amb un projecte com aquest, que no és puntual, sinó que és un projecte que s'allarga tot l'estiu i que evidentment té un component de convivència familiar molt important, i també perquè aquest any s'han reduït molt el nombre de famílies acollidores. Evidentment trobem la causa en que la situació de econòmica de les famílies és cada cop més, bueno, doncs més dificultosa. Tornarem a lo que antigament es feia. Anirem a parlar amb les AMPAs, amb les cases regionals, amb una sèrie de puestos, a donar xarles, però això a partir de finals de gener, primers de febrer, per veure si d'aquesta manera trobem més famílies d'acollida. Si li donarem una redifusió al plan que fa un parell d'anys també sigui a lo millor una mica per comoditat nostra, tot s'ha de dir, s'ha de reconèixer les coses, perquè vam arribar a un punt que teníem 12-13 nanos i tots repetien i tal, ens hem adormit una mica. I aquest any que ha vingut la davallada, doncs s'han trobat el que s'han trobat. Llavors hem d'intentar reflotar això d'alguna manera. Enguany, la nostra ciutat no s'ha encarregat de realitzar la recollida i distribució dels nens i nenes a l'Institut Ribera Baixa, sinó que han arribat durant 8 dies i amb vols regulars. Cada família s'ha encarregat d'anar a buscar-los directament a l'aeroport, tot i finalment els voluntaris de TMB o Creu Roja, que estaven disposats a col·laborar, no han pogut fer-ho. Amb tot, els infants passaran aquests 2 mesos d'estiu a la nostra ciutat, als esplais, i faran les mateixes activitats que d'altres anys. L'acte institucional ha acabat amb una gran foto amb les famílies d'acollida, els infants, l'alcalde i la regidora.